Premi a la millor iniciativa innovadora del Penedès 2010. Infoket. Infoket és una empresa vilafranquina que ofereix solucions avançades en el camp de la comunicació i continguts en mobilitat. Infoket com a empresa va néixer el 2006 i el que ens encarreguem nosaltres bàsicament és d'aportar els coneixements que hem anat adquirint al llarg de les nostres diferents professions, els que som socis en l'empresa, tot aquest coneixement, aportar-lo a les noves tecnologies, estudiar els nous camins en els quals tota aquesta tecnologia ens està portant, per aquest coneixement portar-lo en temes de negoci, anar a buscar aquests nous mercats, anar a buscar aquestes noves maneres d'aprofitar i ficar valor al que és el turisme, que és el nostre focus principal en el negoci, i les noves tecnologies, sobretot tecnologies de mobilitat. Coneixem l'usuari, coneixem el turista, sabem com es mou, sabem quines eines utilitza, i el que hem creat és una plataforma que ens permeti donar a aquest turista tota aquesta informació que ell requereix en el lloc on la requereix, que és el que realment és important, i aportar als ajuntaments, que són els nostres clients, o als destins, aportar-los tota una sèrie de dades i d'informació que els enriqueixi i que els permeti que les seves polítiques de comunicació, de turisme, siguin molt millors i siguin més adaptades a la realitat canviant que ens trobem en aquests moments. La seva darrera aplicació, SyncTour, és una plataforma d'ús senzill i altes prestacions que permet a ajuntaments i organismes turístics crear la seva pròpia guia multimèdia adaptada a dispositius mòbils i posar-la a l'abast dels seus visitants de forma gratuïta. A mans del turista, SyncTour és una eina intuïtiva, interactiva, atractiva, geoposicionada i que permet consultar grans quantitats d'informació des de qualsevol lloc amb l'únic requisit d'un telèfon mòbil amb connexió a internet.